Doncs si el proper curs, per exemple, algun dels seus fills tindrà plaça o no en una escola pública. Avui, per analitzar aquesta problemàtica, contem amb tres experts que ens ho poden explicar molt bé. Amb nosaltres a plató el David Córdoba. David, bona nit. Hola, bona nit. Ell és membre de la USTEC. També amb nosaltres la Roser Font. Roser, bona nit. Ella és portaveu de la Federació d'Ensenyança de la UGT. I amb nosaltres també l'Emili Cortaviarte. Ell és portaveu de la CGT. Emili, bona nit. Bona nit. Anem per pams. Hi ha moltíssimes coses aquesta nit que volem analitzar, que volem que quedi clara. Vostès, per la seva part, la seva queixa, com estan veient a dia d'avui l'educació aquí a casa nostra, a Catalunya? L'educació, en principi, com has comentat, el primer tema que hi ha és que demà s'aprova una llei que realment tots el que són els sindicats d'educació, diguéssim, rebutgem. I sobretot, per exemple, USTEC, que és fonamental a l'educació pública, doncs sobretot perquè és el deteriorament molt greu i un atac frontal, diguéssim, contra el que és l'educació pública aquí a Catalunya. És a dir, hi ha una ampliació, per exemple, del que són les privades concertades en quant a ampliació de concerts, per exemple, batxillerat, FP, que no hi ha cap instrument pràctic, concret, per exemple, que les privades concertades es facin càrrec, per exemple, d'alumnat amb necessitats educatives. I, per tant, tot i que reben fons públics, és a dir, que tothom paguem aquest concert, diguéssim, doncs no es fan del càrrec d'interès públic com podria ser aquest tipus d'alumnat. Roser, hi ha moltíssimes persones que diuen que és el major atac que s'ha viscut o que ha viscut l'educació a Catalunya en els darrers 30 anys. Ara parlàvem de deteriorament. Vostè, exactament, ens pot explicar quins són els punts amb els quals no estan d'acord, creuen que empitjorarà la situació? A veure, jo, més que d'un absolut atac al que és l'escola pública o al sistema públic educatiu, jo parlaria que s'ha perdut una oportunitat per millorar el que ja tenim. És a dir, nosaltres, UGT, per exemple, havia apostat perquè aquesta llei servís per millorar el servei públic educatiu. En aquest servei públic educatiu hi ha centres de titularitat pública i centres concertats amb concert públic. I el que per nosaltres les expectatives que obria aquesta llei és igualar aquests centres, igualar amb obligacions socials, precisament, i que anar a un centre públic de titularitat pública o concertat, això no suposés cap diferència per les famílies. Clar, perquè ara... Això, precisament, que fos el sistema que garantís la igualtat d'oportunitats entre les famílies, i aquesta llei no acaba de donar la solució en aquest tema. I per què creuen, per exemple, Emili, que no es vol donar la solució en aquest tema? Perquè sempre s'ha discutit què és millor, escola pública o escola concertada? Bueno, jo penso que hi ha un rerefons bastant clar amb aquest conseller, no? Dels 2 anys... Estem parlant de l'Ernest Maragall, la Conselleria d'Educació. Sí, hi ha una línia molt clarament neoliberal, molt de que hi ha una part de l'ensenyament que ha de ser negoci, que nosaltres concretament opinem tot el contrari, i llavors jo sí que diria que no s'ha volgut aprofitar aquest moment perquè no es volia aprofitar aquest moment, o sigui... Perquè no ha interessat? Clar, és que tot el projecte, o sigui, tot l'inici, des de les bases a l'avantprojecte, el projecte que actualment el dictamen, que és encara pitjor que el projecte, ha anat sempre en una mateixa direcció, no? I aquesta direcció, evidentment, no ha sigut en cap moment la direcció de potenciar un sistema públic, especialment en un moment com aquest, en un moment de crisi, d'immigració, etc., i que, per tant, això que hauria de ser d'alguna manera la columna vertebral d'un sistema educatiu és el que s'havia de reforçar i reforçar-ho a fons, i en canvi el que veiem és el que ja és una mena de concertació generalitzada, és a dir, com si el departament deixés de banda les seves obligacions i concertés tant amb la pública com amb la privada, no? Amb la qual cosa nosaltres passem a ser uns instruments estranys, amb un sistema molt jeràrquic, i evidentment el mateix passa amb els pares i amb els alumnes. Vull dir que hem quedat tots d'alguna manera entaforats en una mena de nou sistema en el que hi ha un sistema
de categorització. A veure si m'explico. O sigui, jo crec que al final d'aquest projecte quedaran no només escoles públiques i escoles privades, sinó que dintre de les escoles públiques de més qualitat, de més excel·lència, i el mateix dintre de les escoles... Clar, però quan parlem d'educació, això no hauria de ser així, perquè tan important és que una persona de les Terres de l'Ebre pugui estudiar i pugui rebre la mateixa educació pública o privada que no una de les escoles de Barcelona. Què passa després? Que anirem jerarquitzant en aquesta zona i estan més preparats, en aquesta zona ensenyen millor, en aquesta zona ensenyen pitjor. Què és el que està passant? Per què està passant això a dia d'avui? Roser. A veure, això ja està passant ara. Nosaltres el que denunciem és que la llei no posa solució a aquest problema, sinó que l'agreuja. Això ja està passant ara, doncs, que hi ha centres que sigui per la tipologia d'alumnat o la tipologia de pares, el barri social on estan ubicats, tenen unes oportunitats i poden fer uns projectes i poden rebre uns diners. En canvi, hi ha altres escoles que estan en altres àmbits socials que allà és molt més difícil fer uns projectes i obtenir mitjans. A veure, sabem que hi ha barris que hi ha unes escoles al costat d'unes altres, totes, fins i tot, de titularitat pública, i hi ha diferència entre unes i les altres. Llavors, nosaltres, en el començament, quan varen sortir les bases de la llei, varen dir no podem fer que el concepte d'autonomia, l'autonomia de centre, que és un element que introdueix aquesta llei. No pot ser que l'autonomia el que faci és que diferenciar els centres. Els centres han de tenir els recursos necessaris per atendre les necessitats. I a vegades aquell centre que està en un barri socialment més problemàtic ha de tenir més recursos, precisament. Clar, i jo crec, per exemple, David, que això estiria bé que hi hagi la comunicació, perquè des de la Conselleria d'Educació són les necessitats que s'estan tenint i que s'estan vivint a dia d'avui a casa nostra. Vostès parlen, converses amb la Conselleria, els hi han preguntat alguna cosa? L'Emili en aquests moments se'n riu. No, perquè realment la situació està molt confrontada, diguéssim. Realment és un conseller que realment està anant molt... ens dona molt l'esquena, el que en principi seria el nostre empresari, diguéssim, no seria el nostre cap. Doncs està donant l'esquena a multitud del que és professorat, que realment està treballant a les aules, que realment podria informar, que hauria d'informar cap a dalt, diguéssim, també de la situació. Vostès no se senten escoltats? No, gens. Perquè, per exemple, per boca del departament, diguéssim, tot són bones paraules, que qualitat i que la pública ha de tendir a l'excel·lència, diguéssim, no? Però el que ens estem trobant en aquest final de curs és que hi ha una retallada general de plantilles a l'educació pública. És a dir, per exemple, al centre on jo treballo, només a la part d'FP 5 professors es quedaran sense... O sigui, hi haurà 5 professors menys, diguéssim, en el meu centre només de la part d'FP. I això per què passa? Realment el que ens... Què està passant? O sigui que estan retallant la quantitat de diners també amb l'educació pública? Una retallada important de recursos. Hi ha un retall de 86 milions i mig oficialment. 86 milions i mig. És la tercera conselleria que més diners retalla, suposadament amb motiu de la crisi, no? El que nosaltres ens preguntem és perquè, o sigui, si realment una situació de crisi hauria d'afectar a un departament com el d'Educació i dic un altre, el de Sanitat, per exemple, o justament aquests haurien de ser els menys afectats o els més afavorits en una circumstància com aquesta, no? I per què la crisi només afecta a la pública? Perquè tot això que t'estem explicant no està passant a la privada concertada. És a dir, les subvencions a la privada concertada es mantenen... S'han mantingut. Sí, o fins i tot en alguns casos pugen. En molts moments, allà on es diu a un centre públic que no pot ofertar una nova línia, sí se li diu a un centre privat concertat que la pot ofertar, amb la qual cosa els pares no tenen la possibilitat d'anar a un centre públic, i tot això està passant en paral·lel. És a dir, la crisi és d'alguna manera, que no diem que no existeixi, però que evidentment el professorat no és culpable ni els alumnes. 86, no? 86 i mig és les xifres oficials del govern. És que això és moltíssim. Sí.
Sí, perquè han retallat en diferents conceptes, concepte d'això de... Han posat diferents situacions en què la plantilla és menor que el curs passat. També han plantejat el tema aquest que hem estat denunciant de les hores extres, de que si hi ha diversos professors que vulguin fer 3 hores més a la setmana, doncs això ja estalvia un professor.